Bona part del sector hoteler parla d'una davallada de les reserves en relació amb els dos darrers anys. Mercats com l'Alemanya, basats a contractar les seves vacacions a principi d'any, s'han decantat enguany per les principals destinacions competidores de la Mediterrània. Mercados como Turquía, Grecia, Egipto, que quizás el año pasado no eran tan competidores como nosotros y se están recuperando y se nota. Destinacions que competeixen amb el preu, un element clau i decisiu a l'hora de triar destinació principalment per a les famílies. Están vendiendo un todo incluido a precios de 20 euros por persona. Un preu amb el qual les illes diuen no poden ni volen competir, però aquestes destinacions competidores no només són atractives per als turistes, també ho són per a cadenes hoteleres mallorquines amb estratègia d'expansió internacional. En algunes d'elles ja estan presents des de fa molts anys i no han deixat d'estar, però també estan valorant entrar a noves destinacions com pot ser Egipte en un futur. Dins del negoci de les hoteleres, tant nacionals com internacionals, les illes continuen ben posicionades, tot i que l'estratègia majoritària apunten no passa per la construcció de nous establiments. És més interessant des del punt de vista de compraventa d'actius existents per a reposicionar-los que crear més oferta, ja que podríem llegar a una pequeña sobresaturació de l'oferta si seguim construint moltes habitacions. Pel que fa a la sobreocupació, una pràctica prohibida, el govern ha sancionat 32 establiments per allotjar precisament més gent de la permesa durant l'agost de l'any passat. Les multes sumen més de 620.000 euros.